I ara només falta arribar al lloc més impressionant, jo crec que de tota la comarca. Benvinguts a la Ventanica del Buey Negro. Molt bon dia. Avui toca un vídeo, jo crec que potser el més especial de tots, perquè avui no estem a Catalunya, estem al País Valencià, estem a la comarca de l'Alto Mijares i estem al poble de Ludiente. Els que no conegueu potser no teniu ni idea de què és Ludiente. Bàsicament perquè és un poble perdut al mig de la nada, a l'interior de la província de Castelló, i és un poble que té 100, 120 habitants, en plan, no viu ni Cristo aquí. Però els que en coneixeu sabeu perfectament de quin poble parlem, ja que és el meu poble, el poble de la meva família, de part de la meva mare, el poble on he vingut tots els estius de la meva vida i el poble que li tinc més carinyo, no? Llavors, la idea d'avui és passar 3 dies amb mi aquí a Ludiente, on us ensenyaré primer, avui, al poble sencer. Demà ens anem al Pozo Negro, que és un lloc molt guapo, que és una ruteta per anar a una de les pozes. Li diré pozes, vale? Perquè a Catalunya no sé com collons li diem, perquè cadascú li diu com vol això. Però bàsicament són els llocs on en el riu on et pots banyar, que semblen doncs platgetes, no? I finalment, l'últim dia ens anirem al Buey Negro, que és l'excursió més guapa per mi que hi ha aquí, que anirem a la Ventanica, que és un lloc maquíssim. Però com veureu, ara mateix estic aquí, al mig de la carretera de la nada, i direu, això és el vostre poble? Doncs no, que estem anant cap aquí al final de la carretera, que hi ha una de les 3 pozes que estan dins del poble en si, que és la pressa, que per mi és la millor de totes. A veure com està, perquè amb la d'aigua que es veu hauria d'estar guapíssima. Per cert, abans de tot, no veureu la pressa, perquè farem com la setmana passada, ja que fa 2 dies venint cap aquí, vaig visitar un nou municipi català, que és l'Aldea. Així que us deixo amb alguns videitos d'allà de l'Aldea. Bueno, i amb aquesta ventisca infernal podem dir que l'Aldea, municipi 308 de la col·lecció. Bueno, tornem a Castelló i ara ja estem a la baixada que va a la pressa, que està allà baix. M'haurà de fer tota aquesta matada de baixada només per ensenyar-vos el pou, però bueno, què hi farem? Vale, no vaig vestit com per passar el riu, vale? Però us ensenyaré com pugui. Tot això que teniu aquí és el riu Villahermosa, que és un afluent del riu Millars, és el riu que va ja baixa fins a Castelló. I aquí darrere, ara a veure si ho puc ficar des d'un altre lloc, doncs aquí teniu la poza de la pressa, que veieu allà hi ha una cascada i tot això d'aquí, doncs això és el típic lloc, que és com la tercera, vale? Diguem que dels 3 que hi ha, aquesta és com la més valenta, vale? La que ve més la gent jove, però és impressionant aquesta. Però veieu com estem, bueno, ara ja torna a pujar, però bueno, i aquí el teniu des de dalt. Collons, que només comença el vídeo ja suada. Però bueno, és impressionant això, Ara ja sí que tornem cap al downtown del poble i us vaig ensenyar de veritat doncs, les cases. Que per cert, també per ubicar-vos els que no conegueu aquesta zona, la comarca on ens trobem, que és l'Alto Mijares, és una de les comarques que més predomina el castellà sobre el valencià de tota la província de Castelló. Ja que estem a la prop de Terol i la gent d'aquí és bastant de típic lloc per fil aquest de poble entre muntanyes perdut, De fet, aquí hi ha una dita que es diu entre els pobles, que és Ludiente, buena villa i mala gente. Sí que... Bueno, coses, no? Però si parlant d'això de la llengua, doncs em fa il·lusió, tio, fer un vídeo en català d'aquest poble. Ja que és veritat que justament a partir de l'any passat vaig començar a escoltar bastant més valencià del que havia escoltat mai en aquest poble. De fet, no havia escoltat quasi mai, en plan, un amic que tenia a la infància que sí parlava en valencià, però la majoria aquí parla castellà i poca cosa més. Així que, tu, em fa il·lusió que després de tants anys venint aquí, portant els meus amics a Barcelona, parlant del meu poble, del Pepotes, que ara veureu què és, i tot, doncs em fa il·lusió fer un vídeo en català ensenyant-vos aquesta preciositat. Veieu, aquí teniu l'skyline de la part més propera cap a la muntanya del poble, on allà es veu l'església nova, que és l'actual, diguem, i allà, la que està al final de tot, és l'església antiga, que jo pocs pobles he vist amb tan pocs habitants i tan petits, amb 2 esglésies. O sigui que ara ens mourem i ens anem cap allà, cap a la zona de l'església antiga, i us explico una miqueta més, perquè allà al voltant estan els altres 2 pous del poble. Veieu, aquí no estan els xavalins aquells. Allò d'allà dalt, d'allò verd, és el fronton del poble. Aquí, absolutament tots els pobles que hi hagin, encara que siguin de 2 habitants, tenen un fronton. Que de fet al municipi de Ludiente hi pertanyen 2 pobles més, o 3 fins i tot diria, perquè està la Jiraba, que està separada per la Jiraba arriba i la Jiraba abajo, que són 2 poblets que estan en direcció més cap a l'interior, i després està Benachera, que allò sí que és el més underground que et pots trobar aquí, està perdudíssima a la muntanya i a més super inaccessible, és molt loco allò. I aquí teniu doncs l'ermita del poble, que és la tipiquíssima aquí del País Valencià, amb aquesta cúpula, que en alguns jocs és així de maó i en altres és de color blau, però bueno, és mona, petitona, però té la seva gràcia, que té el seu caminet aquest, que ara mateix doncs, no me'n recordo com es diu. Però bueno, el típic camí que té els capítols de la Bíblia i tot això. I això d'aquí que és privat, però aquí darrere està el lavadero del poble, l'antic lavadero, que crec que està allà mateix. Però aquesta casa, un estiu vaig tenir un amic que va venir només un any i vaig entrar a aquesta casa, que a més molt rara,
I aquesta és la plaça Sant Pedro, que és un dels llocs més cèntrics del poble, ja que aquí abans estava l'antic forn, que ara fan exposicions i coses, i ara estic baixant aquest caminet per intentar portar-vos al segon dels 3 pous del poble, que és la Sardina, que és el que menys vaig perquè és el típic on van els peques, ¿vale? Doncs on van els nens petitons, i no sé com estarà de gent, perquè fot una calor que flipes. Potser algú allà ja em fa una mica de vergonya gravar, però bueno. Mireu, i aquest és un dels punts importants, que és la Cèquia, que bàsicament la podeu veure envoltant tot el poble, perquè això va cap a totes les hortes que hi ha per aquí al voltant. Bueno, i aquest és el pou de la Sardina, que no volia gravar ja que hi havia gent prenent el sol, però bueno, aquest és el que a mi menys vinc i menys he estat aquí jo. I això aquí dalt és la Penya la Muela, que és bàsicament el punt més alt del poble original. I és el que us he estat ensenyant des de la pressa on hem començat el vídeo, que de fet és aquella carretera que va per allà. Que últimament és un dels meus llocs preferits per venir, perquè vas estar tranquil aquí, a més veus tot el poble, i estic justament al costat de l'església antiga, que és aquesta. Que per cert, a mi m'agrada més aquesta, em sembla més guapa que la nova, però bueno, ara us ensenyaré la nova també. Aquesta d'aquí és una de les cases més guapes del poble, que veieu que ja té una bruixa. Aquí us posaré una foto que tinc aquí al Nadal, que tocarà tot amb llumetes i tot. És molt guapa aquesta casa, la veritat. Ja estem baixant cap a l'últim pou i el més important de tots, el més famós. Que com veieu aquí hi ha més moviment, i a més no sé què han fet, si l'últim cop que vaig venir i tota la meva vida no ha estat així, que l'han retocat, en plan han ficat les pedres d'una manera que passi tot el riu i tot això, i és menys poza ara, però bueno, aquest és la Mula, ¿vale? Que és el pou més famós i on baixa tothom, i aquí està a rebentar gent a l'agost, però clar, és que l'han canviat, o sigui, no, el que anava a gravar jo no era com jo ho havia vist tota la meva vida, però bueno, així és com està ara. I aquest carrer és el carrer de la Virgen del Pilar, que pràcticament és com si fos la Rambla del Poble Nou pel poble, saps? Almenys jo sempre li dic com la Rambla. Aquell carrer és la Calle Nueva, que és una altra de les vies centrals d'aquest poble, que va paral·lela a la carrer de la Virgen del Pilar. I aquí teniu la nova església, que és aquesta d'aquí, i tot això és, doncs, com diu, la plaça de l'església. I cap aquí al costat de l'església sempre hi ha un carrer que queda com més amagat, que dona una placeta molt guapa també, que aquí sí que no dona pas a res, sinó que has de venir voluntàriament aquí perquè no té sortida, saps? I aquí teniu doncs, els toriles, que bueno, en aquest poble doncs, és molt famós i és molt típic fer els toros, que bueno, jo no estic d'acord, però coses seves. I aquesta d'aquí doncs és la plaça de la Diputació, que bàsicament és la plaça central del poble, que fins fa res això estava ple de gent perquè és on estava el bar. I sobretot allà tenim el mític Pepotes, que fa molt poquet es van jubilar, però aquesta porta és la porta del Pepotes, que és el bar més autèntic del poble, i bueno, ara ja no existeix, però és un lloc mitiquíssim de l'Odiente. I aquest d'aquí és el carrer que queda com més a la part nord, que és el carrer de la Calzadilla, que això ja cap aquí darrere te'n vas cap al cementiri, i aquí tenim el col·le del poble, que ara mateix no sé quanta penya hi va, però jo quan era petit aquí crec que eren 5 alumnes de diferents edats. Carrer important el que estem ara perquè és el carrer de casa meva, que és aquesta. Això és casa meva però per la porta de darrere, ¿vale? Que tenim 2 portes, una per la carretera i l'altra que dona aquí, el carrer de Sant Roque, que el tenim aquí, el de fet del Sant Roque. Però que tenim aquí un senyor important. Mira, ya lo he oído, ya lo he oído. Aquí la veis, Gina, cariño. Espera, estic gravant el vlog. La veis. Estic gravant el vídeo de l'Odiente. Vale, baixa'm Ara baixo. la olla. Nosaltres no sortim, no? Clar que sortiu, Això sí. què és? La càmera, mira, agafa. Per què hi has dit? Home, perquè està aquí la càmera. Ah! És així, veus? I aquí tens la càmera frontal per veure't per aquí. Ah, ja. Després pots detallar per en vols, no? Home, clar, home, si no estic a la merda del vídeo. I això és la porta de la carretera. Aquí són per on entrem sempre. Aquests són el meu iaio i la meva tieta. I és l'única valenciana, de veritat. Hola. I just davant de casa nostra doncs, tenim l'Ajuntament, que és una barbaritat, que és gegant. Tot això és el puto Ajuntament. Que, de fet, aquí baix van fer l'altre dia el primer concert que he vist a la meva vida aquí al poble, que és de los mojinos escocidos. Però bueno, aquí doncs, que el van fer just allà baix. I aquí tenim la pista de tennis i la piscina, que ara estava podrida, però bueno, a l'estiu, doncs, alguns van aquí. Jo no ho entenc, tenien el riu, no sé qui collons va a la piscina, però bueno. I tot això és la carretera principal del poble, que és la carretera Argelita, que Argelita és el poble veí nostre. I de tota la vida per mi doncs, era el que us he ensenyat abans, el Pepotes, i aquest era el Solsona, que era l'altre bar del poble, que han sigut els 2 bars mítics de l'Odiente, i ara només queda aquest perquè ja no es diu ni Solsona, l'han canviat 3.000 vegades de nom, no sé ni què és ara mateix, però bueno, és l'únic bar que hi ha, que no fan ni menjars, O sigui, aquí no vingueu ara mateix a l'Odiente a menjar perquè no té absolutament res. I ara això, que és un pedazo de pàrquing, tot això, jo ho he vist tot envoltat de verd i era un parque, o sigui, aquí eren
els columpis del poble, a l'entrada. Estem just a l'entrada, aquí està ja, al final està aquí al pont, i jo ho havia vist això com un parc, era el parc del poble, i ara és un pedazo de pàrquing. I últimament estan tan crescuts que fins i tot s'han fet aquí un cartelito com si fóssim Hollywood. Mira. L'Udiente. Que fins i tot han fet com un mirador cap a... Això és l'altra banda del poble, veureu. El que us he ensenyat al principi del vídeo, doncs això és l'altre. Mireu, aquí sota tenim el camp de futbol, que no us havia ensenyat. Bueno, doncs aquest és el camp de futbol, que abans era de color vermell, era una pissarra així que t'acabes tot, i ara és com gespa artificial, estan modernitos i tot. Llavors aquí tenim tota la carretera d'Argelita, l'església, la nova, darrere està l'antiga, que ara mateix no es veu, casa meva, que està per aquí darrere, que està davant del pedazo d'Ajuntament, i cap allà dalt tenim el cementiri, que és on vull acabar el vídeo. Ara anem primer aquí, que és el nostre pont, que no fa tants anys que existeix, perquè abans aquí l'Udiente s'havia d'anar per l'altra carretera i havies de fer una volta bestial. I de fet, la meva àvia fins i tot havien vingut, que venien amb un cotxe de línia, que els hi diuen, que venien per l'altra carretera de Lucena i tot això, els deixaven al Castillo, que és el poble, que hi ha més a dalt, i d'allà hi havia un tio que els venia a recollir, o havien de venir ells caminant des de l'altre poble, saps? Uns 7 quilòmetres de nit i tot això, bueno, un caos. Ara mateix no és així. I aquí en aquest mirador han fotut fins i tot una escultura. No havia vist mai una escultura. O sigui que entenc que és la primera escultura que hi ha en la història d'aquest poble. I el pont, que la veritat que és bastant guapo, eh? A més, aquí sota, que passa doncs el riu, i des de casa meva, ara després gravaré des de casa meva, que no ho he fet, però es veu doncs tota la mateixa vista d'aquest pont i tot això, i les muntanyes, que de fet allà, ara mateix no ho veureu, però una d'aquestes muntanyes que hi ha per allà darrere que s'assoma, allò és el Boi Negro, que és bàsicament on acabarem el vídeo d'aquesta setmana. Mireu, al final sí que m'he baixat. Aquest és el camp de futbol. I aquest d'aquí és el cementiri del poble, que ara mateix està bastant buit, però allà al terra, aquí que posa Gloria Peris Ibáñez. Peris Ibáñez són cognoms de la meva família. I més cap allà està enterrada la meva besàvia, que per sort és de les úniques persones properes que de moment s'ha mort de la meva família. Bueno, tu, estic fotent una suada, però bueno, aquest és el meu poble. Però bueno, que el vídeo no ha acabat. Aquest és el dia 1, però us deixo amb l'Aleix del dia 2. Dia 2, xavales. Avui deixem el poble enrere i ens anem cap al Pozo Negro, que és un dels pous així molt famosos del poble, encara que crec que ja pertany al terme municipal de Toga o algun dels pobles del voltant, però bueno, que és una rutilla molt senzilleta, per aquí seguint el riu Villahermosa, que és el riu que passa pel meu poble, i res, us faré pocs planitos, vale? És només una passejada, tinc la meva família allà darrere, però bueno, és que van molt lents. I dic, bueno, me'n vaig a gravar jo una mica més cap endavant, i això simplement que us volia ensenyar, a part del meu poble, doncs totes les locures de natura que tenim aquí al voltant, que avui serà tema pous i demà serà el dia guapo perquè us portaré al Boi Negro. S'està emmerdant la cosa, tio. Ells porten xancles de riu d'aquestes, però jo no. Això cada vegada es complica més, eh? Després hi ha molta aigua, passo, tiro les espardenyes i passo. Ah, bueno, aquí ve, aquí ve. Ah, així se m'obren els xacres si vaig així descalç. Oh, i tant! Quantes coses se te van abrir? A veure com està el Pozo Negro, el tenim aquí davant. Anem a banyar-nos. Crec que puc tirar-me ràpid, eh? Què toca? Bueno, primer bany de l'any superat. Dia 3, últim dia, i avui toca excursió una mica més sèria, vale? Avui ens anem al Boi Negro. El Boi Negro bàsicament és una muntanya on hi havia un castell, el castell de Boi Negro, que forma part dins del terme municipal d'Argelita, que és el poble del costat, però la ruta que hem fet sempre des de tota la nostra vida és des de l'Udiente. Així que avui sí que hi ha ruteta. L'he fet pujant per un lloc que no he pujat en la meva vida, per fer-ho més divertit, que si no l'altre ja me'l conec. Bueno, fa molta calorassa, ja no tenim setmaneta de Vila-real posada, i no vinc sol a la ruta. Bueno, m'estan criticant de tot, els he portat per un camí més divertit, diguem. Jo vaig amb els papes i la tieta, però bueno, quan arribin ja veuran que com l'esforç mereix la pena.
I ara ja estem a la Masia de la Higuera, que són totes aquestes runes, que tot això era un antic poble. Veieu? I aquesta pedra d'aquí, tota aquesta muntanya que hi ha aquí, és on acabarem la ruta, que veieu allà al final, a la part dreta, que es veu una muralla, doncs allò és el que queda del castell del Boi Negro. Doncs ja estem a l'era final. Aquest és ja l'últim punt abans de fer la pujada final, i ara el que hem de fer és pujar tot això d'aquí, arribar al castell. Però si mirem a l'altra banda del castell, mireu quines vistes, tu. Mira, mira-la! I aquí teniu el castell del Boi Negro. Han ficat una porta i tot aquí, Hòstia, no havia entrat mai. I ara només falta arribar al lloc més impressionant, jo crec que de tota la comarca. Benvinguts a la Ventanica del Boi Negro. Bueno, i fem el final del vídeo des d'aquí, que és el punt més bèstia, mireu. Pràcticament Golden Hour, així que doncs aquí acaba el nostre vlog. 3 dies pel meu poble, per l'Odiente, així que merci a tots els que heu arribat al final del vídeo i ens veiem a la pròxima ruta. Fins la setmana que ve. Adéu!